Hola, benvinguts al canal Calidoscòpic. Avui volia fer un quadre posant dintre d'una mateixa imatge tot el que està passant dintre del moviment independentista. On estem? Què fem amb la manifestació de l'11 de setembre? Jo ja avanço que hi aniria. Molta gent enfadada o desanimada diuen de no anar-hi. Hi ha també la taula de negociació o de diàleg que genera molt dubte. I això voldria fer-ho perquè després de tota l'etapa del Covid, doncs ara podem reemprendre les mobilitzacions i hauríem de veure on estem, no? Primer de tot, l'independentisme, malgrat que segueix sent una mica invencible, ha arribat fins i tot al 52%, s'ha aconseguit forçant la situació que el govern espanyol hagi de donar un indult i els presos hagin pogut sortir fora, i també van havent-hi triomfs de la Unió Europea, no? Tot i així, si veu frustració, enuig, desànim, hi ha molts motius, no? Clar, per una banda, doncs, l'objectiu de la independència el 2017 no es va aconseguir, per tant, també tenim baralles i desunió dintre del moviment independentista, tenim un govern amb una clau autonomista i que dilata el procés, però bueno, en tot cas, això fa que molts independentistes estiguin malhumorats. No són tots, però són una gran quantitat d'independentistes que estan buscant culpables de per què les coses no es fan bé, ens anem criticant entre sectors, que si els lliristes, que si els processistes, que si els hiperventilats. Molts també estan doncs, enfadats perquè creuen que el 2017 s'hagués hagut de fer la DUI i no es va fer, doncs fem-la ara i qui no la vulgui fer doncs, m'hi enfado, no? I també un altre tema que estic observant és que potser algun percentatge doncs, ens estem quedant tancats amb el tema de la independència com amb un monotema que com que no ho aconseguim, doncs, com un hàmster anem donant-li voltes al tema, però ens desconnectem d'altres temes que podríem relacionar amb la independència, temes socials, temes ambientals, temes de model de país, no? Què hauríem de fer? Crec que hem de connectar amb altres temes perquè és això el que fa que l'independentisme pugui tenir sentit i recuperar l'optimisme, la positivitat, que serem independents, tard o d'hora, però ho serem perquè ja hem fet aquest clic i, en tot cas, hem d'anar denunciant totes les injustícies que l'estat espanyol fa, clar que sí, però no quedar-nos en això perquè seria com una mica victimisme, no? Què hem de fer? Doncs hem d'explicar que el projecte independentista il·lusiona perquè pot fer millor la vida de tothom, no? Més enllà d'inclús dels independentistes, no? Aleshores, per altra banda, queixar-nos entre nosaltres de coses que no es fan bé o que es creuen que no es fan bé és bastant normal, no? Però hem de partir de la realitat, és a dir, hem de fer la independència amb la gent que hi ha, ens agradarien uns altres partits, unes altres associacions, que tothom ho fes diferent i millor, però tenim el que tenim i aquesta és la realitat. I de fet, tots els moviments independentistes de tot arreu del món que ho han aconseguit, doncs ho han fet amb tota la gent que tenien, amb les seves debilitats i fortaleses, no? Per tant, és important que això ho tinguem sempre al cap, no? La crítica d'acord, però pot arribar a un punt que si no parteixes de la realitat i millores la realitat, per molt que parlis del que hauria de ser, doncs això no arribarà a ser mai, no? Després, com dèiem, tots els moviments independentistes han tingut faccions i han tingut baralles entre elles, no? De fet, a Catalunya no és que divergim ni de l'objectiu ni de com fer-lo en realitat, perquè si no hi hagués la repressió, doncs arribaríem ràpid a un acord, no? Però què passa? Hi ha una actitud de l'estat espanyol agressiva, violenta, i això, clar, genera una por, no? Per tant, la diferència seria més en el qual i en les condicions, no? El quan, perquè tothom sap com haurem d'acabar fent-ho, no? Haurà de ser amb fets consumats. El que passa és que quan farem aquests fets consumats, no? Alguns, com Junts, per exemple, o la CUP, parlen de fer que l'1 d'octubre i tot el que va passar suposi un punt i seguit, és a dir, no ho vam aconseguir però seguim perquè forma part de la mateixa escala en la que estem pujant, fem un punt, però no un punt i a part, sinó un punt i seguit, seguim i per tant no hem de deixar que tota aquesta energia s'aturi i per tant doncs, el tren s'aturi i la gent baixi del tren, no? Per altra banda, ERC, Esquerra diu que no, que potser és més un punt i a part el que hem de fer, no? Ho hem intentat, vale, no s'ha aconseguit, punt i a part, parem, baixem i serà més endavant que podrem fer això, no? I les condicions que posa cadascun quines són? Doncs, bueno, Junts i la CUP una mica doncs, creuen que s'ha de confrontar doncs, això, per no aturar el tren, no?
I en canvi Esquerra Republicana doncs, diu, almenys explícitament, que hem de ser més, no? Perquè això podria millorar les condicions per aconseguir-ho. Però per altra banda també el que està fent Esquerra Republicana, que no és tan explícit, implícitament és recular, està reculant per evitar la repressió. És a dir, s'ha espantat amb la repressió, no en vol tenir més i per tant està reculant. Però bé, d'aquesta manera no sé si serem més, no? I en tot cas també, mentre guanyem temps, doncs, si estem manant i hem guanyat la partida als altres partits, doncs també podem seguir, no? Per altra cosa, què fer amb la por? Doncs amb la por, clar, d'alguna manera qui té més por condicionarà el conjunt, no? Això és així, o sigui, tu no pots apretar algú que no vol fer alguna cosa perquè té molta por i per molt que l'apretis, com que té aquesta por, no t'ho dirà però no ho voldrà fer, no? Per tant, què hem de fer? Doncs com que el percentatge d'independentistes és més aviat just, no podem prescindir del sector que frena més i el que hauríem de fer és acceptar aquest sector, animar-lo, abraçar-lo, no deixar que es desenganxi, que es despengi, però apretar-lo perquè segueixi amb el conjunt i no es quedi enrere, no? Després, aquí potser m'agradaria comentar una cosa, que és que a vegades he pensat que si aquesta desunió era estratègica, no? Perquè per una banda, doncs podria ser que s'hagués pactat tot això, no? I que per una banda Junts i la CUP doncs apostessin per la confrontació i per mantenir els que ja estan convençuts, i la CUP doncs els que tenen la característica a més de ser anticapitalistes i que no votarien opcions que no ho fossin, i per altra banda Esquerra Republicana adoptant un paper una mica de plantejament més baix per ampliar amb nous independentistes i tal, no? Com una estratègia per catch-all d'aquests, no? Bé, em sembla que no, que la desunió és real, forma part una mica de la lluita que hi ha entre partits que es disputen contestes electorals i, a més, per aquest element de, sobretot, la culpa, qui la tindria? Doncs l'estat espanyol amb com està actuant. Si el marc fos democràtic no hi hauria totes aquestes desavinences, no? Però és igual, encara que aquesta desunió no sigui estratègica, al final pot acabar funcionant bé si en els moments finals hi ha una confluència de tota la gent que s'ha mantingut els convençuts i s'ha incorporat a gent nova doncs, que a poc s'anava convencent més però no ho estava des del principi, no? Després, per altra banda, necessitem el recolzament de la Unió Europea perquè l'estat espanyol és com és, no? I podria ser molt violent, ens podria destrossar utilitzant tots els ressorts que té de l'estat, no? Necessitem la Unió Europea per frenar aquesta repressió i també per arribar a forçar doncs un referèndum o uns acords, no? I en aquesta necessitat de guanyar el recolzament de la Unió Europea, doncs hi ha dues coses que crec que hem de tenir en compte. Un és els tempos, no? És a dir, ha d'haver-hi un increment en el temps. No pots començar a 100, has de començar doncs, a 10, a 20 i anar pujant, és a dir, amb el temps hem d'anar augmentant, no? I després que tot el que es vagi fent doncs, es vegi justificat, tingui un sentit, no estigui desproporcionat i sembli doncs, que, bueno, clar, si l'estat espanyol ha fet això, doncs els catalans han fet això i com que van tancar aquesta porta van haver d'obrir-ne aquesta altra i llavors van tancar-ne més i van... És a dir, que, clar, s'ha d'explicar això perquè es vegi un increixendo, no?, d'etapes que faci que s'entengui, que s'arribi a un moment final doncs, de molt desbordament, no? Això també és important a nivell de l'estat espanyol, de Catalunya i inclús dels moviments independentistes, no? Si no hi ha aquest increixendo, també el moviment independentista no podrà posar-se de 0 a 100 i el 2017 sí vam arribar-hi, però és que va haver-hi tot un procés llarg i tot un increixendo, no? De fet, estic d'acord amb l'Antonio Baños quan diu que no vam fer-ho malament el 2017, no? De fet, vam fer una mobilització impressionant i va ser Espanya la que ho va fer malament perquè va ser violenta i impositiva, no? També la Unió Europea, perquè va ser passiva i no va fer el paper d'àrbitre que hagués pogut fer mantenint i sent garant dels valors que la Unió Europea diu que té, no? En tot cas, pels partits també va ser complicat. És a dir, van fer un referèndum que interpel·lés l'estat espanyol i la Unió Europea posant-los, doncs, anant fins al final. És a dir, no era un farol, no? No era un farol en el sentit de que no és veritat el que dic, sinó que era una aposta, no?
En això ho dic en el sentit de que hagués pogut anar molt diferent si doncs la Unió Europea hagués reaccionat diferent, hagués pogut anar obrint portes i no estaríem parlant en cap cas de Ferrol, no? Si el PSOE doncs s'hagués posat a criticar el que feia la policia i el PP, com va fer al principi, però que després Pedro Sánchez es va plegar al discurs del rei, no? O si Unidas Podemos hagués sigut molt més actiu i s'hagués posat que això era una línia vermella total i que, per tant, doncs, també l'esquerra espanyola, doncs sí, es va mobilitzar una mica, el Dani Gallardo el van atrapar, però ja es van encarregar de tallar aquesta possible solidaritat de l'esquerra espanyola, que tampoc no hi va ser, no?, en general. O el PP hagués pogut reaccionar diferent, inclús nosaltres també haguéssim pogut reaccionar diferent, perquè vam en un moment donat esperar a veure què deien els polítics, no? Però, per exemple, el dia 3 d'octubre, en lloc d'anar-nos en cap a casa a veure què deien de fer, ens haguéssim pogut quedar al carrer, no?, fent una acampada, per exemple, indefinida, desbordant no només l'estat espanyol, sinó també desbordant els nostres propis polítics que haguessin hagut d'anar endavant, no? També nosaltres vam estar esperant que algú responsabilitzés de què havíem de fer, no? I, és clar, quan aquesta aposta pel referèndum i esperant que obrís portes i que donés doncs, uns escenaris que ja s'anirien veient perquè ja era imprevisible per on podia anar tot, doncs quan la resposta a tots els petits gent que hagués pogut actuar diferent va ser que tothom es quedava deixant que passés, doncs va, llavors feia falta un pla B i no hi havia pla B, no? De fet, l'1 d'octubre havia acaparat tota la feina, havia sigut molt difícil d'organitzar, de fet ni sabíem ni si es podria votar o si hi hauria un resultat, el més probable és que no hi fos i que o arribés una negociació o es trobessin les urnes o s'acabés parant el referèndum, però bueno, era com una acció més, no?, però no va ser així, va haver-hi un resultat i aleshores què? Doncs clar, una rebel·lió pacífica hagués pogut triomfar? Bé, potser sí que hagués pogut triomfar, que és el que molts pensem, però també hagués pogut acabar igual com va acabar, és a dir, amb tot desmobilitzat i la gent jutjada, no? O inclús pitjor, amb més morts i tal. De fet, la por a un desastre és el que va acabar paralitzant a la gent que havia de prendre les decisions i és que era difícil, perquè a més també recordem que la Unió Europea que ens va tocar era complicada, no? Hi havia en Tajani, hi havia en Juncker, en Tusk i el Brexit, i bé, això tampoc va ajudar, no? De fet, si mirem totes les etapes que hem anat vivint fins ara, doncs el 2017 sí que hi havia un increscendo evident, el més gran que hem aconseguit fer, per tant no era un farol, era una aposta molt, molt ben travada, però en un moment donat vam abandonar l'increixendo amb motius justificats o no, ho vam fer-ho, no? Després va venir una etapa del judici i la presó, que clar, aquí va haver-hi dolor, espera, i aquí vam estar frenats, no? Per tant, aquí, encara que tinguis l'1 d'octubre fet, doncs com l'implementes, no? No tens un increixendo que t'ajudi a fer una culminació, no? Per tant, estàvem frenats també. Quan va haver-hi la sentència, doncs sí que aquí va haver-hi un increixendo i, de fet, el moviment va madurar i va ampliar el seu espectre d'accions perquè doncs, ja no era només tot allò de no deixar ni un paper al terra i tot molt estètic però no tan confrontatiu. Sí que va arribar a ser més confrontatiu, però bé, es va frenar també. En un moment donat es va frenar. Després ha vingut el Covid, que ja ens ha tingut frenats, i després hem arribat als indults, que els hem aconseguit que Europa forcés aquesta situació i el PSOE donés els indults, però el que al final acaba quedant també, per mala sort, és que el PSOE queda com a bo ara mateix, no? Ara tenim la taula, i què hem de fer, la taula o la confrontació? Potser les dues, no?, més aviat. Anem a analitzar una mica, no? Recordem que qui porta un perfil més baix limita el conjunt i, per tant, no podrem forçar qui té por a dir no, fora la taula, anem a confrontar, sumem-nos-hi tots, fem-ho tots junts. No. Uns diran no toca això, jo no m'hi sumo. No? Per tant, ens veiem limitats per això i com que el percentatge que tenim no és tan folgat, doncs hem de comptar amb aquesta gent. No? I, per tant, si a més féssim una defensa sobtada de la DUI, no? I, doncs la Unió Europea ho rebutjaria, no?
perquè diria d'alguna manera, bueno, proveu amb el PSOE, veu intentar doncs, el referèndum i tot amb el PP pot, i no és desencertat, no? L'anàlisi de que el PP una mica va ser part de la generació de més independentisme i de, per tant, d'arribar on estem, no? Per tant, la Unió Europea pensa, bueno, ara hi ha el PSOE potser tindrà una altra posició socialdemòcrata, més pactista, el que sigui, no? Clar, nosaltres no hi creiem, però ell sí, no? En tot cas, si féssim ara un intent de fer una DUI, doncs tampoc l'independentisme aconseguiria una mobilització suficient com va ser el 3 d'octubre, perquè el 3 d'octubre venia de tot un increixendo d'etapes que s'anaven superposant, no? També hi ha tot el tema de l'1 d'octubre, no? Com l'hem hagut de gestionar en aquest temps, no? Clar, l'1 d'octubre és un punt tan alt i ara estem aparentment més a baix, per tant, com el mirem, aquest punt més a dalt, no? Clar, apel·lar que l'1 d'octubre ja el referèndum ja està fet i, per tant, no podem anar endarrere, implicaria doncs, intentar fer la DUI ara en fred, no? Amb una manca d'increixendo, no? També demanar un nou referèndum és com menys tenir l'1 d'octubre. Demanar un nou referèndum seria com dir posar-nos a les mans d'ells també, de dir, bueno, doneu-nos un referèndum, generem la possibilitat de fer un referèndum. Si et diuen que no, que és el que han dit i és el que diran, et quedes a les seves mans, no? Et quedes trabat i com que no pots arribar a fer el referèndum, doncs ja no saps com avançar, no? Llavors el que aquí sempre s'havia fet és una mica de dir, bueno, l'1 d'octubre ja han fet el referèndum, si vosaltres a Espanya voleu una cosa diferent que sigui l'aplicació que farem de l'1 d'octubre, doncs plantegeu vosaltres un referèndum. Bé, això està molt bé com a argument silogista, però en tot cas, si no pots després arribar a implementar-la, doncs tampoc... Potser el que hem de fer és al revés, no? Reconèixer d'alguna manera el valor fundacional de l'1 d'octubre i tot l'esforç i patiment que va suposar, per tant no degradar-lo gens, tenir-lo aquí, però exigir un nou referèndum. I amb tot això fer un increixendo que vagi exigint un referèndum, havent deixat clar que si hi ha mala fe en impedir totalment una solució democràtica, doncs nosaltres tenim l'1 d'octubre i en aquest increixendo, encara que no arribéssim a poder fer el referèndum, doncs utilitzaríem el passat de l'1 d'octubre i aniríem endavant, no? Bé, anem al tema important també, la taula. Què fem amb aquesta taula de negociació? Bé, aquesta taula de fet és un triomf de Catalunya perquè... amb tot el que s'ha generat, el PSOE no vol cap taula, l'estat espanyol no vol cap taula, és un tema intern i no s'ha de tractar bilateralment, l'estat espanyol està per sobre de Catalunya, però la Unió Europea ha imposat això, no? Per què? Doncs perquè la Unió Europea vol una entesa en el sentit de que no creuen en la independència, no volen conflictes i el que volen és que ens entenguem i per tant no hi hagi d'haver el divorci, no? Sinó que hi hagi un reencontre, no? I de fet també creuen que doncs hi ha hagut el PP que no ho ha aconseguit, doncs a veure si ara el PSOE ho aconsegueix. Per tant, nosaltres hem cremat ja el cartutxo del PP, però ara ens diuen que utilitzem el cartutxo del PSOE. Bueno, doncs d'alguna manera s'ha de cremar i la taula pot ser també una manera, no? Tot i que el PSOE i Unides Podemos, per què faran servir la taula? Doncs intentaran desactivar l'independentisme, oferir coses, però dient que, clar, no poden de cap manera acceptar l'autodeterminació i que això no, però tot l'altre que vulgueu, doncs se'n pot parlar, tornar a votar un nou estatut o això, no? I Esquerra Republicana, què dèiem? Que és un dels que hi creu més en la taula, no? Doncs crec que el que vol és, com en dèiem, guanyar temps, no? I també crec que té un plantejament molt legítim de pensar que es pot passar com amb l'Estatut, no? L'Estatut va fer pujar l'independentisme del 15% al 50% amb un intent d'acord amb l'Estat espanyol que va ser un fracàs perquè va posar de manifest com l'Estat espanyol ens considera i que és una cosa doncs, que no podem tolerar, no? Crec que volen amb la taula també tornar a fer un intent de negociació que acabi sent frustrant per Catalunya, veient-se Catalunya maltractada per l'Estat espanyol i que això faci encara pujar més l'independentisme doncs, d'un 50% a un 60% o 70%. No? Molt bé, crec que Junts i la CUP hi veuen el risc, no?, d'aquesta desactivació i inclús a nivell general crec que podem pensar que hi ha un risc en la taula de que quedem com intolerants, perquè si hi ha certes ofertes de millores i nosaltres les
les rebutgem i ens entestem en l'autodeterminació i el referèndum i la independència, doncs podem ser vistos finalment, després d'aquesta taula, encara que nosaltres no ho vulguem, com a intolerants, no? Com a gent que s'ha doncs, obsessionat amb la seva postura i que no sap negociar i arribar a un punt mig. No? I en aquest sentit del punt mig que a vegades es dona a les negociacions, crec que l'objectiu de la part catalana no pot ser l'autodeterminació i l'amnistia, de cap manera. La nostra part, el que ha de ser, és nosaltres volem obrir aquest meló perquè volem la independència i volem que hi hagi l'anul·lació de totes les penes i de tots els judicis i de tota la repressió, l'anul·lació, i com que tota aquesta repressió i judicis i empresonaments creiem que han sigut injustos, volem que hi hagi reparació, que es pagui indemnitzacions o es demanin disculpes. Aquest ha de ser el nostre punt de partida, el punt de partida de l'estat espanyol serà doncs, quedar-se igual amb algunes millores, però no qüestionar de cap manera i per tant i no permetre de cap manera la independència. No? Llavors, el punt mig entre aquestes dues postures que no es troben, doncs pot ser un referèndum, això sí, un referèndum que acabi fent que la ciutadania, que és qui té el poder en la democràcia o l'hauria de tenir, pugui decidir. Per tant, entre dues postures, independència i dependència, doncs al final la postura mitja sigui autodeterminació, no? Un referèndum. I per altra banda, si uns diuen, bueno, el sistema judicial ha funcionat bé, el que passa és que heu fet delictes, i els altres diuen, no han fet delictes, això ha funcionat d'una manera prevaricadora, doncs que aleshores potser sí que el punt de trobada pugui ser l'amnistia. Però clar, si nosaltres acabem dient que el possible punt de trobada és el nostre punt de partida, doncs en diran, això no pot ser, el nostre tampoc, punt mig. I per tant, malament, no? Però un punt molt important és que hi ha gent que diu que ens quedarem 2 anys esperant. Bé, pot ser ni que arribi a 2 anys, però en tot cas la taula només compromet els polítics, no compromet el moviment independentista. Els polítics és una part d'aquest moviment i se suposa que representen, però els polítics són els que potser estaran en aquesta taula, no? Però el moviment pot activar-se i activar-se molt i portar inclús una via que vagi desconnectada dels polítics. No? Per tant, el fet que hi hagi la taula no vol dir que nosaltres ara no ens hem de reactivar i anar fent aquest increixendo, no perquè vulguem desbordar res, sinó perquè doncs, fem un increixendo a base del que nosaltres volem, que és l'autodeterminació, i que l'estat espanyol no ho permet, no? Sí que ens hauríem d'assegurar que aquesta taula no acabi sent doncs, que ens venguin per 4 millores, no? Això sí que hauria de ser una condició i una pressió sobre els partits polítics de que no acabin doncs, de cara a la política internacional venent una cosa que no és el que aquest moviment està lluitant al carrer i està fent un increixendo, no? Inclús podria ser que hi hagués repressió sobre aquest increixendo com hi ha hagut fins ara, no? Bé, si ho fan això en plena taula de negociació també, bueno, potser ho complicaran més per la part espanyola, no? Ells veuran què fan, no? Però en tot cas, totes les convocatòries que hi hagin, ens agradin més o menys, les hem d'intentar aprofitar, canalitzar i amplificar, per exemple, l'11 de setembre, l'1 d'octubre, 27 d'octubre, organitzar-nos per tot arreu del territori, canviar les empreses, fer acampades, de tot el que se'ns acudeixi que pugui fer bullir el carrer, no? Això tensarà i ajudarà a la part catalana, evidentment, no? Això pot tensar la taula de negociació i, eventualment, segurament la farà caure doncs, en un temps que no arribarà segur a 2 anys, no? Perquè es veurà el contrast entre que des de la taula no es vol permetre l'autodeterminació i al carrer la gent està demanant l'autodeterminació. Per tant, es trencarà la taula. I si es trenca la taula, cau, però cau a favor nostre, perquè a partir de llavors, doncs, nosaltres hem demostrat que no hi ha una solució amb el PSOE i negociant. Per tant, doncs, haurà d'haver-hi algun altre tipus de solució, no? Fer-la caure ara, doncs, deixaria una imatge internacionalment de que no volem dialogar i la Unió Europea ho rebutjaria, això, no? A més, fer-la caure ara també la taula aquesta generaria antagonisme entre els partits i clar, Esquerra diria no m'heu deixat fer la taula, doncs ara jo no segueixo amb la vostra confrontació intel·ligent, també els que volen fer confrontació d'alguna manera doncs tampoc podrien arrossegar tota la força que tenim al moviment independentista, per tant l'interessant és mantenir aquesta taula mentre el carrer va fent l'increixendo i quan caigui la taula, Esquerra no es podrà despenjar d'un moviment que ha anat
treballant ja, porta un increixent de molt temps i que ja està bastant amunt, no? En canvi, si ens quedem aturats, sí que aleshores, bueno, doncs podria haver-hi tentacions de refredar encara més i facilitar, no? La Unió Europea no ho entenia el 2017, però ara sí que ho entén, no? Ho hem sabut explicar i, a més, doncs el mateix 1 d'octubre ha parlat molt clar, no? En tot cas, la Unió Europea el que vol fer és evitar problemes, no? Però els ha de quedar molt clar que no hi haurà solució si Catalunya no pot decidir, i també les sentències a la justícia europea podran ajudar, no? Per tant, ha de quedar molt clar que, i això com es deixa molt clar? Doncs es deixa molt clar amb un moviment molt fort al carrer, no? Per últim, hi ha una cosa que també crec que s'ha de comentar, que és aquest tema que des de la política espanyola doncs, ens pot confondre, no? Que és que l'amenaça de que el PP i Vox poden arribar a governar. Bé, això sí que és veritat que a priori seria negatiu per Catalunya, perquè podrien doncs, intentar perjudicar TV3, l'ensenyament, il·legalitzar partits... Bé, hi hauria molta convulsió, no? Però també hem de pensar que també preocuparia aquesta situació, o hauria de preocupar aquesta situació el PSOE i el Podemos, no? Per tant, no hem de fer nosaltres de carregar amb aquesta responsabilitat. Si volen suport ells perquè no arribin Vox i PP, doncs, bueno, que cedeixin coses ells, no? Les coses que volem, doncs, que ens la que vagin cedint ells. No carregar amb la responsabilitat de nosaltres i posar-nos a cedir i caure en rebaixes nosaltres, no? Entre altres coses, perquè que pugui arribar a guanyar el PP i Vox, l'extrema dreta en un país de la Unió Europea, doncs demostra una de les tesis de l'independentisme, que és que l'estat espanyol no ha superat encara el franquisme, no? I per tant això ens reforça. D'alguna manera, quan l'estat espanyol ha mostrat com és de veritat, això ens ha ajudat perquè ens ha cohesionat, ens ha motivat i també ha permès explicar molt bé el nostre relat doncs, per tot arreu. No? En canvi, quan hem permès que l'estat espanyol amagués la seva veritable cara, doncs, clar, el nostre moviment independentista queda com si només fóssim nacionalistes que ens fa il·lusió tenir un estat. I, per tant, tota la dificultat que porta un procés d'independència només perquè som obsessionats nacionalistes. No, nosaltres sí que hi ha una part del moviment que, o tot el moviment, parteix del fet de que hi ha una nació, és veritat que hi ha nacionalisme. Si no hi hagués una nació no ens la podríem imaginar independent, però és que, a més, és un tema que en aquest estat espanyol que no ha superat el franquisme, per una qüestió de supervivència d'una minoria nacional que és minoria dintre de l'estat espanyol, doncs per supervivència necessitem aquesta independència. Per tant, si això ho podem explicar, doncs no queda clar que una amenaça de PP i Vox hagi de ser directament perjudicial, potser també pot oferir algunes oferir oportunitats, no? Per tant, en tot cas, que siguin ells els que cedeixin amb aquesta por que pot haver-hi generalitzada de tothom, no? I bé, això és tot. Per tant, ja suposo que us ha quedat clar que la meva idea és que l'11 de setembre hem d'anar-hi tots més que mai i en les altres mobilitzacions també, i anar aconseguint un increixent, animar-nos, que hem fet moltes coses bé, hem fet una cosa increïble i fins ara, i tenim moltes potencialitats i moltes coses que van endavant, doncs no les deixem caure i fem que segueixin endavant, no? Ens veiem en la propera. Adéu!